El Balat s'ofereix per a ser poble d'acollida. L'alcalde Felip Hernández ha traslladat al president de la Generalitat, Ximo Puig, la voluntat d'ajudar en l'acollida dels refugiats dins de les possibilitats i dels recursos dels quals disposa l'Ajuntament. Nosaltres ja presentarem les nostres mocions en setembre del 2015. Se va aprovar per unanimitat per part del plenari de l'Ajuntament com a poble acollidor. Tenim famílies en Ovalat que ens han oferit cases que tenen. Entonces va a dependre del que ens demanen. Gent anònima que ja ha vingut i ha parlat l'alcalde, jo tinc una casa per a vostè per recollir, i tinc en aquest cas dos cases per a recollir gent. Clar, l'administració és la que va distribuir, la que després de tot un procés que van a fer, bueno, pues, estarem encantadíssims, perquè és un dret humà i aquesta gent que ara té caràcter de refugiats és perquè s'abandonen els seus països per moltes raons. Normalment és perquè es perilla la vida. L'alcalde ha destacat també que és necessària la coordinació administrativa per a poder atendre correctament els refugiats, 630 persones que van a la deriva en el vaixell Aquarius.